sabedors d'un coneixement mil·lenari. Els monarques se succeïren mentre jo m'alçava i amb la generositat de Pere el Cerimoniós s'erigia el campanar. 54 metres per assolir el cel, una figura en l'horitzó de Barcelona, un vigia de la ciutat, i manava el sant, impulsada pels reis i per les aportacions dels barcelonins. Junts m'edificaren i m'aixecaren, una casa oberta a tothom. Domus Dei Porta Caeli, iniciada el 1320, l'obra quedà en suspens a la meitat, el flagell de la Gran Pesta que el 1348 assotà Barcelona. El temps en va guarir les nafres i a finals de segle la forma fou completa. Als laterals s'aixequen esveltes les capelles, refugis de l'ànima, on gremis i confraries preguen, celebren i s'acomiaden. El gremi d'hortolans honorarà els seus patrons a la seva capella. D'altres custodien les històries de nobles llinatges, com la dels Terrer, hereus d'un il·lustre conseller del rei. Comerciants, hortolans, nobles mecenes, la fidelitat dels barcelonins ens ha llegat la seva rica decoració com a testimoni de la seva devoció. Tots els meus colors són formosos i es desperten amb el sol, gràcies a la màgia del gòtic. Els constructors obrien els murs amb vidrieres esplèndides i em coronaren la façana amb un delicat rosat.
Rossetó, destruït, renascut sempre, un símbol de la ciutat i emblema del gòtic universal. Que es faci la llum. El sol a sobre banya cadascun dels meus racons. Alegres explosions de color m'il·luminen, transcendeixen. M'estaré tornant una volta de vidre. M'estaré tornant un espai. El campanar es convertia en talaia de guerra. Em resten ferides de bala, testimoni mut de l'horror. Vaig ser lliurada al foc de l'odi, que s'empassà el cadirat, l'altar, les portes, la sagrada decoració. I els vitralls esclataren en 1000 bocins com llàgrimes trencades. Fou un cop dur en la meva història. Els homes, capaços de crear les coses més belles i alhora de cometre atrocitats aberrants. Perquè per renéixer és imprescindible morir. Amb la fi de la violència em sento reconfortada, com el meu arbre rebroto després de la tempesta. El rosetó tornà a florir de la mà de Josep Maria Jujol, deixeble del gran geni universal Gaudí.
sense un gran orgue, la meva veu de bronze. Els instruments dialoguen entre ells, s'uneixen, es responen, i jo els ofereixo la meva millor eina, la meva acústica pura. L'arquitectura fa vibrar les meves cordes invisibles. Els meus constructors em regalaren unes proporcions perfectes. Mireu, la nau dividida en 7 trams. I les parts de l'absis, 7 plements. La relació de les capelles amb el conjunt, un 6è. Rere la sobrietat dels murs, una completa harmonia. Aquí, la flama de la melodia sacra de Barcelona no s'apagarà mai. Perquè la meva història és feta de cos i d'esperit. Sóc una unió renovada permanentment, una constel·lació d'ànimes, les vostres, sí, les dels que veniu aquí cada vespre, com les dels milers de persones que us han precedit, empenyent les grans portes per trobar consol i reconfortar l'ànima, buscant respostes sense haver de demanar. Entre aquests murs es bateja, es resa, es confessa, es casa, la gent s'hi refugia. També custodio joies i metalls de gran valor, però el veritable tresor és aquí. Ostatges, una església, una comunitat. Tants anys he estat l'eco de les vostres alegries, de les vostres penes, de les vostres esperances, i per reconèixer-ho, el 1925, el papa Pius XI m'atorgà el títol de basílica. Envolta del cel, per vosaltres. Deseu en el fons dels vostres records el més vell dels secrets, la història d'aquesta basílica, de Santa Maria del Pi. Aquest gloriós cant, ara, és teu. Sí, sóc memòria viva de Barcelona, de Santa Eulàlia, de Sant Josep Oriol, de la Mare de Déu del Pi, promesa de reconciliació i de pau. Sota la vostra protecció i la dels vostres fills, jo perviuré, silenciosa, ferma,